Maleïts malparits. Amb Jaume Fibla. I Jacint Casademont. És que em fa molta gràcia. Hola, estimat oïdor. Què tal? Com estàs? Espero que estiguis bé. I suposo que si escoltes això deus estar de vacances a Nadal, o almenys nosaltres sí que estem de vacances a Nadal. I com que no volem treballar, el que hem fet és uns quants especials per aquests dies de Nadal tingueu programa d'alguna manera, encara que nosaltres estiguem rascant-nos la panxa, menjant torrons o obrint regals. I aquest especial en concret és un especial autors. Què vol dir? Que parlarem de dos personatges que ens estimem molt, que ens agraden molt, com són Quentin Tarantino i Stephen King. El primer tall que escoltareu és una reposició del programa dedicat a Quentin Tarantino i l'altre serà de Stephen King. Però primer comencem pel director que tant estimem, nord-americà, i repassarem una mica la seva filmografia. O sigui que estigueu atents que això ja comença. Molt bé. M'agrada el tema. Què ens pots Quentin del Tarantino? Quentin Jerome Tarantino és un director nord-americà que ha fet diverses pel·lícules, totes molt conegudes, algunes molt estimades, algunes molt odiades. Un personatge molt controvertit, ja que va portar la violència desfermada a les grans pantalles. Tot i això, darrere seu s'hi amaga un cineasta amant de tot tipus de cinema, des del més alt al més sèrie B. Caram, estic intentant agafar de l'estanteria de dalt de tot, de l'habitació. Ja l'he agafat. No facis mal, per favor. Un pack que tinc de Todo Tarantino, es diu, saps? Deu en faltar la meitat, segurament. Quan diu todo... Arriba fins als maleïts malparits. Però això és una edició americana o espanyola? És espanyola. Porta Reservoir Dogs, Pulp Fiction, sí? Four Rooms, sí? Jackie Brown... Ui, ja te'n falta un. Jackie Brown... Kill Bill 1 i 2, sí? Death Proof... i Malditos Bastards, que són els maleïts malparits. Però també tinc... Què va venir després dels maleïts malparits? Tens Django, Els odiosos 8. Sí, i Érase una vez. Sí, totes les tinc... En un format o altre les tinc totes, sí. Jo les tinc totes amb VHS, DVD i Blu-ray. Les que... O sigui, totes les edicions que ha tingut cada pel·lícula, o sigui, Collons. Los Ocho Odiosos no la tinc en VHS perquè no ha aparegut. Vale. Jo sí que les tinc també igualment totes en VHS, potser tingui alguna, però sí que les tinc en DVD i Blu-ray i més recentment en digital d'Apple. Aquestes més recents no les tinc comprades en físic. Però sí, perquè si mai se'n va a internet de casa vull poder mirar la pel·lícula de Tarantino com toca. Si mai se'n què? Se'n va a internet? No, jo sempre ho penso, que un dia d'aquests ens tallaran internet o per sempre, o vés a saber, Apple plegarà, em quedaré sense les 1.400 pel·lícules que tinc comprades i, bueno, més o menys. En sèrio, No, que sí, que no m'encardo. Em fa gràcia pensar que tens comprar una cosa que no pots ni veure ni tocar. Bueno, la puc veure si li dono el play. Sí, això és una altra opció. Ben vist. Mentre hi hagi internet. Sí. Jaume, quan tu penses en Tarantino, quina és la primera paraula que et ve al cap? La mare de Heidi. Es deia Tarantino? Sí, perquè diuen que s'assembla molt, que la mare de Heidi va matar Franco. Bueno, és igual. Ai, no, que Tarantino va matar Franco. És igual, que m'he liat amb dos memes diferents. Si no ho sabeu, hi ha una foto de Franco al llit que surt una monja que té la cara de Tarantino. Sí, una infermera disfressada... Bueno, perdó, sí. Tarantino disfressat d'infermera diuen que va matar a Franco.
Sí. Una espècie de Kill Bill fet pel mateix Tarantino, ficant-li la injecció letal a Jesús Franco, no, a Francisco Franco. No, i el de la mare de Marco és que també que s'assemblen en Tarantino. És un altre meme. M'he liat amb 2 memes, no passa res. Tothom que tingui una mica cara mongol s'assembla a Tarantino, em sap greu dir-ho, però és així. Home, veig que reconeixes, dels teus ídols, reconeixes que tenen tots cara mongol, no? Perquè Stephen King, Tarantino... Liam Gallagher, tots mongòlics. Aquest també és el teu ídol? Home, a mi Liam Gallagher em fascina, és un tio que em cau molt bé. És un cabron. Per què? No, perquè se li veu que és un cabron, el tio. Bueno, no creguis, l'últim documental que han tret sobre la seva vida i obra és bastant interessant perquè fa bastanta pena. Físicament em recorda una mica el meu germà, de cara. Hòstia, tio. Tens dos xuscos? No sé què dir-te, et diria que no, però clar, és el teu germà, si tu t'hi vols fotre, mira, endavant. Bueno, però el meu germà és més guapo, clar. Home, el teu... Mira, perquè jo sóc bastant hetero, però quan l'he vist en viu, que ha sigut una vegada i de lluny, la pulsió que vaig sentir al meu entrecuix em fa dubtar de moltes coses. Sí. Vale, bueno. Com vas arribar a Tarantino? Quina és la teva primera experiència? La primera experiència en el cinema Maldà de Barcelona. És un cinema que et posaven 2 pel·lícules pel preu d'una i que era bastant baratet dintre del que hi havia en l'època. Doncs a l'estrena vaig anar-hi amb els col·legues del Reservoir Dogs. Ah, vale. O sigui, ja és la primera, no? Sí. Que estic veient a dintre del meu superpack aquest que tinc, que a dintre hi ha un llibre bastant grosset, de bastantes pàgines, que té, mira, 96 pàgines. I porta un conjunt de postals de Reservoir Dogs i un altre conjunt de postals de Pulp Fiction, que no les he obert mai. Oh. Estan empaquetades encara, però tenen molt bona pinta. Sí. Que guai. I què tal? No sé, les obro o què? No, què tal la pel·lícula, quan la vas veure? La pel·lícula, bueno, em va impactar, sí, em va agradar molt en el seu moment, tot i que a mi no m'agraden ni les pel·lícules de gàngsters ni quan es recreen amb la violència d'aquesta forma tan realista. Però mira, al final em va agradar, sí, no, és que és una pel·lícula que és difícil que no agradi, no? Bé, hi ha gent que segurament no li agrada, però és una pel·lícula molt ben feta, i més per ser la primera pel·lícula d'un director i amb un pressupost tan curt. Sí, l'han acusat de ser un plagi de no sé quines pel·lícules asiàtiques. Sí. Bueno, com tot el que fa el Tarantino, que sempre l'acusen de ser un plagi d'algú. O un conjunt de plagis, no? Sí, parlem d'aquesta faceta. Tarantino li han tirat molt encara que amb les seves pel·lícules sembla una mica un collage de diferents influències, des del cinema, com he dit abans, més elevat, al cinema més sèrie B o italià d'aquella època tan d'exploit. Però bé, crec que és una mica, no diré que és un homenatge, sinó que al cap i a la fi tots els directors veuen d'algun lloc, i ell veu d'aquí, el que passa és que no se n'amaga, potser. No, però clar, sí, no, a vegades és com que fusella trossos de pel·lícules, també. Sí, bueno, trossos no, jo diria conceptes. O sigui, m'agrada el concepte de que l'heroi porti un xandall de color groc i negre, pues ho agafo, i en lloc d'amagar-me'n, pues no, ho reivindico i tot. Molt bé. Bueno, pues no està tan malament, no? No el podem perdonar, doncs. Sí, i tant. Jo la meva primera experiència amb Tarantino va ser molt curiosa perquè jo era bastant petit quan es va estrenar Pulp Fiction i recordo que durant les pauses a TV2 feien les pel·lícules nominades a l'Oscar d'aquell any, ficaven com videoclips, escenes i una cançó a la pel·lícula. I jo quan veia el de Pulp Fiction em tornava molt loco. Aquella música amb aquelles imatges em fascinava molt. I jo recordo que les competidores eren com Forrest Gump i pel·lícules de merda, absolutament, i jo volia que guanyés Pulp Fiction, tot i que no l'havia vist. I estava obsessionat amb el tema, vaig començar a buscar informació sobre el director Tarantino, i resulta que un dia, sortint de l'institut, per anar a comprar l'esmorzar al súper del costat, queda un dia, que ja no existeix, hi havia com, saps allò que tenen a vegades una gàbia que et tiren coses allà al mig d'oferta? Sí.
pues hi havia l'VHS de Reservoir Dogs, i jo vaig dir, uah, aquesta és la primera pel·lícula de Tarantino, tal, però no portava suficient pasta, valia 995 pessetes, i curiosament em vaig trobar el meu oncle en Fede, i em va veure i em diu, què estàs fent? Dic, no, comprar el berenar, bueno, sí, l'esmorzar, però volia comprar-me això, i em va comprar la pel·lícula. O sigui, que jo vaig tenir la sort de poder veure primer a casa amb VHS la pel·lícula Reservoir Dogs i al cap de poquíssim veure Pulp Fiction, i em va flipar, absolutament. Jo crec que menys els Odiosos 8, totes les he vist al cinema. Bueno, els Odiosos 8 també la vaig acabar veient al cinema després, sí, però amb reestrena. Doncs jo la vaig veure al Fenòmena. Sí, allà la vaig veure, allà mateix. Una experiència, tio. Va estar molt i molt bé. Sí. I Pulp Fiction sí que em va flipar quan la vaig veure en el seu moment. Per cert, acabo d'obrir les postals. No s'obris, que tenia un valor i l'ha perdut. És igual. En realitat no eren postals, sinó paper. Són fotos en paper fotogràfic. Que guai. Estan xules. Sí, fotos de la pel·lícula. Molt maques. Devia costar una pasta, no, aquest pack? En el seu dia, 80-90 euros o cap a 100 euros. Sí. Però bueno, la pots trobar en botigues tipus Sex de segona mà, aquest pack, per 15 euros. Sí? Bueno, és que clar, els de Barcelona teniu aquest tipus de botigues. Aquí tinc que anar a un second hand a la secció que tenen de pel·lícules i tenen potser 4 o 5 pel·lícules en Blu-ray. I et timaran, a més, no? No, bé, em vaig trobar el Despertar la Força de Star Wars quan feia que s'havia tret a la venda i em va costar 4,55, o sigui que no em queixo pas. Bueno, és que ningú suporta l'Abrams. Doncs a mi m'agrada el Despertar la Força. A mi regular, jo crec que va ser l'inici d'una mala línia. Però tu què t'agrada més, l'episodi 1, 2, 3 o el 7, 8, 9? És complicat, M'agrada molt l'episodi 1. L'episodi 2 està ple de coses molt frics, o sigui, que fan vergonya aliena. L'episodi 3 també té moments de vergonya aliena, hi ha moments de molta força. Així que, què t'he de dir? Tot i així m'agraden molt. O sigui, és com... No ho sé, tot i els seus moments ridículs, també els estimo, els moments ridículs, és estrany, no sé, és que potser em recorda una mica la meva pròpia vida, no? Bueno, això ens passa. Jo dels capítols 1, 2, 3, el meu preferit és el 2, perquè té la trama aquella detectivesca que m'agrada molt. Aquesta part m'agrada, però la part de l'Anakin i la noia i el tio tirant-li la canya en plan Don Juan Tenorio de Baratillo... No, aquesta part és que... No. Això sí, el tio l'he tornat a veure fa poc i sí que aconsegueix... O sigui, realment no li pots dir que no estigui fent un paper ben encaminat cap a ser un autèntic cabron. És com un cani de l'espai. Sí, però el problema és que per mi no sap combinar les dues facetes. De bon paio amb la de mal paio. O és una cosa o és l'altra. No trobo el que, com a bon paio no me'l crec en cap moment. Sempre el veig un tio reprimint-se a ser un cabron. Sí. En canvi, quan és un nen és encantador. Exacte. I no s'entén aquest canvi. Què li ha fet l'Obi-Wan durant aquests anys per tornar-lo així? No ho puc dir, però hi ha rumors. Hi ha rumors de que el senyor Anakin va ser una mica escolanet en mans de capellans. És que té tota la pinta, amb aquesta penya. A més, els Jedis aquests és totalment que tothom volgués que fossin els Jedis. Quan vam veure la Guerra de Galàxies original, el que menys haguessin volgut és que els Jedis haguessin sigut aquesta colla de capellans. Segur? És que no ho sé, jo quan vaig veure les pel·lícules de Star Wars, les originals, és que tampoc em plantejava els Jedi, o sigui, com que ja estaven desapareguts... Sí, però pensaves que eren una mena de cavallers de la taula rodona. Sí? Jo veia uns cavallers, no veia una secta polititzada, saps? No sé. Jo veia com els cavallers del rei Artur. No són polítics, tio. Bueno, doncs estan allà amb els polítics, mà a mà. Vale, perquè ells són una mica la diplomàcia. Armada, però diplomàcia.
Ai, no ho sé, però bueno... Jo només us diré una cosa. El tema d'avui, tot i que jo soc molt fan, Quentin Tarantino, ha sigut en Jaume qui ha dit parlem de Tarantino, Sí. tenim moltes coses a explicar perquè hem vist totes les pel·lícules i tal, i hem acabat parlant de la trilogia dels 2000 de Star Wars. Per què? I don't know. És igual, canviem de tema. No, a veure, si a tu t'agrada i els espectadors no es poden queixar perquè no ens escriuran mentre ho estem gravant, perquè haurien viatjat en el futur, bueno, al passat, o sigui que no poden, o sigui que, no sé, tu mateix. No, va, anem a continuar amb el Tarantino. Porta tu la batuta, que ets l'expert. De Tarantino, bé, sí. A Pulp Fiction deies que et va impressionar molt. Hi ha alguna cosa que et va marcar en concret de la pel·lícula? Jo què sé, la construcció narrativa, que anessin cap endavant, cap enrere, el moment del ball, tornar a trobar John Travolta, que matessin a Bruce Willis, a John Travolta... Bueno, no. Bueno, sí, jo suposo que devia fer una mica de pena, però a la vegada no era un element que em queia superbé, és que més gàngsters no. I no me'n recordo, sí que recordo la música com molt potent, recordo sí, el muntatge aquest també em va agradar molt, i no sé dir-te més sensacions que tingués. Estic mirant. Sí, impactant, era com una violència com més contundent de lo habitual en l'època, potser. Home, tampoc hi havia molta violència en aquesta pel·lícula, la veritat, comparada amb altres pel·lícules dels 90, aquesta és bastant light, perquè sang quan en veus. Bueno, però potser és més el que no veus, també. A vegades el que esperes que apareixi, no sé, quan en aquells els van encular, no? Sí. És més el que pensa, el que no estàs veient, que aquella escena és molt desagradable. Sí, realment impacta bastant. A mi, per això, el que més em va impactar va ser veure en un pla de tall com en John Travolta es punxava heroïna. Sí, i el rotllo de la Uma Thurman també punxant-se o ficant-se, no, amb la cocaïna i quan li dona l'atac aquell, sí. Aquella escena en el moment va ser colpidora, i quan li claven la injecció d'adrenalina també. Sí, perquè tu sabies que dreta llei, si tens una sobredosis, el que t'han de punxar en realitat és aigua amb sal? Vols dir que l'adrenalina no serviria? No, et rebentaria el cor directament. Hòstia, doncs en Tarantino ens ha ben fotut, no, ara? Ho va dir, perquè va consultar a un tio que era col·lega seu, que era expert en drogues, li va dir, què passaria si tingués una sobredosi? Li va dir, li hauries de punxar el cor amb aigua i sal. I va dir, home, aigua i sal no dona gaire de sí, i al final va tirar per això, per adrenalina. Pues vaja, menys mal que no som cocainòmens, sinó segur que ho hauríem provat. Surt car. Sí. Surt car. Home, no sé quan està ara, però abans què valia? Fa 10 anys valia uns 65-70 euros al gram, no tinc ni idea. No tinc ni idea. Home, Jaume, tu vius a Barcelona, molta, pregunta preus, bueno, fes comparació. Continuant amb això de Pulp Fiction, jo em quedo amb el moment del senyor Lobo, que és entranyable, i també m'agrada molt la redenció final del Samuel L. Jackson, que passa de ser un gàngster a un home de pau. Això em sembla molt maco. A mi el que m'agrada molt és que, no sé si ho saps també, el paper d'en Tarantino, com es deia, en Johnny, si no recordo malament, en Jimmy, la bata que porta és la seva bata autèntica, de córrer per casa. Ara no me'n recordo en quin moment surt Tarantino a Pulp Fiction. Sí, a la casa on va el senyor Lobo, on van en Jules i en Vincent a netejar el cotxe, i el s'obre la porta i que els ofereix el cafè, que diu que... Ara me'n recordo. Doncs la bata és seva realment. I ell va explicar que amb aquella bata havia fet de tot, i també s'hi havia masturbat. Mira que és eixerit, no? Quines coses que ens explica, més maques. Sí, molts pèls a la llengua no té el senyor Tarantino. No hi acaba de ser tot, oi? No. Per què? Bueno, veient-lo parlar, dius, aquest home no hi és del tot. Pot ser que sigui un geni, però algú té que dius... Vull dir, jo no em quedaria moltes hores dormint a prop d'ell o... Bueno. Jo crec que entre que és hiperactiu
i que, bueno, el seu consum de drogues deu ser bastant potent, jo crec que fa que tingui un ritme a l'hora de parlar una mica desgavellat. Tu creus que en Tarantino es tira per aquests Bueno, de les drogues? Bueno, ho han dit diferents persones que han coincidit amb ell. Sí. Ostres, tu, ara sí que m'has matat. Bueno, mira, Brad Pitt, per exemple, aquí ja parlo de drogues suaus, en aquest cas concret, Brad Pitt, quan va firmar per fer Inglourious Basterds, diu que es va fumar un porro a casa d'en Tarantino i que en Tarantino el va emborratxar de vi i l'endemà es va despertar ja ben firmat el guió. El contracte per participar a la pel·lícula de Basterds. Hòstia, o sigui, no pensava firmar, potser. No, es veu que va anar a casa seu perquè en Tarantino li parlés del projecte i tal, i en Tarantino, venga, un porrito, venga, un vinito. I va acabar una mica tocaillo i li va fer firmar. Ah, mira. Ah, doncs molt bé. Però bueno, que són amics, Bueno, són amics des d'aquell dia del porrito o des d'abans? Ja d'abans, perquè no sé si ho recordes, però Amor a quemarropa, dirigida per Tony Scott, el guió és a Quentin Tarantino. Sí. I apareix en Brad Pitt que fa el paper de fumeta. Ah, sí. Bueno, però allà es devien conèixer. Jo crec que sí, perquè en Tarantino jo sé que ha tingut relació amb quasi tots els actors que van aparèixer a aquella pel·lícula. És més, Christopher Walken, que apareix en aquella pel·lícula, un any després va aparèixer a Pulp Fiction fent el paper del militar que li porta el rellotge al Bruce Willis petit. Ah, sí, quin moment més bonic també, Ens van ensenyar que l'anus serveix per més coses de les que ens pensem. Bueno, no sé si saps que el còmic, el manga en realitat de Doraemon surt d'aquí, d'aquesta escena. Com? La butxaca màgica de Doraemon surt d'aquesta escena. Això és així. Sí. Vale, què més? Pulp Fiction, alguna cosa més a destacar? De Pulp Fiction, no sé, m'agrada molt la cançoneta del principi, que és com música surf. Surly. Sí, aquesta, però que en realitat ja era una cançó que ja era antiga, era una versió, doncs. Sí, bé, per una ex meva que tu em sembla que coneixes, vaig descobrir que aquesta és una cançó tradicional grega. Sí. Ah, pensava que era àrab. No, em sembla que era grega. Bueno, tot és allà mateix. Libanesa. I res, s'ha anat modificant, però és la mateixa melodia i arribar fins als nostres temps, que després va venir el gran remix que va fer Black Eyed Peas. Black Eyed Peas. Hòstia, sí que em sona, però no me'n recordo com era. Sí, Pump It. Ah, Pump It. És igual. Que l'estaves cantant? Sí. Bueno, l'has cantat tu i jo he fet el... Ah, jo l'he cantat, no m'he donat compte. M'ha posat fet Pump It. Què més? Saltem a la següent pel·lícula, en 1997, que arribem a Jackie Brown. Ah, sí, Jackie Brown, sí. Què me n'has de dir, aquesta pel·lícula? Home, en general és la que menys agrada, no? Que a tu deu ser la que més t'agrada. Doncs és a les que més m'agrada, sí. A mi... Bueno, la de que he vist 4 o 5 vegades, realment. Però sí, no és de les que més m'agraden. Potser per això, perquè a mi els gàngsters no m'entusiasmen i quan hi ha mal rotllo gangsteril i sang o violència així de cop no m'entusiasmen. Bueno, aquí tampoc n'hi ha, és que tu estàs veient pel·lícules on no n'hi ha. Sí, aquí quina sang hi ha? És que no és que sigui una cosa gore ni tal, sinó és aquesta violència que potser tota la pel·lícula no n'hi ha i de cop i volta hi ha un esclat i aleshores té molta més potència que si fos tota la pel·lícula violenta. Clar, aquí només hi ha l'escena que disparen Robert De Niro contra la Bridget Fonda al pàrquing. Sí, molt desagradable. Això, doncs mira, només aquesta escena ja em va deixar molt trist. Amb el que m'agradava a mi la Bridget Fonda. Ja, està molt bé en aquest paper, Sí, deu ser el millor paper potser que ha fet, no? Un dels millors. No sé si atrevir-me a dir tant. Quin altre hi havia que m'agradava molt? Sí que hi ha un altre paper que m'agradava molt seu que no recordo. Però bé. Dona blanca soltera? No. Bridget Fonda, no me'n recordo què més ha fet. Tenia una, però no ho recordo. Bé, sí, com sigui, la pel·lícula a mi m'agrada, perquè Tarantino es va inflar una mica i va dir que jo no sé fer una pel·lícula normal, continguda, sense violència, doncs us la faig.
I per mi està dirigit com Els Àngels i narrativament és mega espectacular. Els diferents punts de vista per explicar-te la trama, que no siguin els personatges que t'expliquen la trama, sinó que són les accions, tot i ser una trama molt complicada, jo trobo que és fantàstic recuperar una mica el Blaxploitation amb la figura que tu has dit, de Pam Grier, o Robert Foster, que és un altre actor d'aquells que va fer infinitat de pel·lícules als 70 i 80, doncs m'encanta. I no venia d'una novel·la d'un dels teus autors preferits, pot ser? Elmore Leonard, sí. Tarantino és molt aficionat a la lectura, tot i que la gent es pensa que no, per la seva pinta de mongol, doncs es veu que llegeix moltíssim i Elmore Leonard és el seu autor favorit i em va robar un exemplar quan era molt petit, d'aquesta novel·la. Mira, al supermercat. Vaig a llegir una frase que aquest llibre que tinc dintre del Blu-ray destaca de Jackie Brown. Diu així: puede que mi culo esté tonto, pero no soy tonto del culo. Això ho diu el personatge de Samuel L. Jackson, Ordell Robbie. Sí. Què et sembla aquesta frase? Doncs bé, que tots els diàlegs de Tarantino estan molt bé. És la millor frase de la pel·li? No, quin era? Em sembla que era una de les frases finals que diu la Pam Grier o en Robert Foster. Jo recordo que els diàlegs de l'escena final són molt bons. Igual que el diàleg que té en Chris Tucker amb en Samuel L. Jackson quan el va buscar pel tema fiança i tot això. Recordo que els diàlegs que sap crear tensió on no n'hi ha i ho vaig trobar... és brillant. Hombre, Chris Tucker no era aquell humorista? Sí. Sí, el d'Hora Punta. Sortia en aquesta pel·lícula. Hòstia, tu, sí que fa anys que no la veig. És que molt malament, les pel·lícules de Tarantino s'han de veure un cop l'any sempre. Sí, ara la de Pulp Fiction ben bé fa 10 anys que no la veig i la de Reservoir Dogs 15. O sigui que... I les he vistes 10 vegades, però ja fa molts anys que no. Mira, jo Pulp Fiction, per exemple, com que tenia que gravar un programa especial per mecenes de l'Aixeta del Ningú no és perfecte, que també s'han obert pàgina, em van demanar que fes un especial sobre Pulp Fiction i me la vaig tornar a mirar per comentar-la de nou. Però bueno, tampoc feia molt que no la veia, però bé, que sempre és un plaer, és que cada vegada que les mires tornes a veure detalls que desconeixies. Sí, doncs mira, tinc ganes de veure-la ara amb calma i alegria. Sí. Vale, doncs tenim aquesta Jackie Brown. Si vols repassem, no sé si cal, el segment de Tarantino per Four Rooms. Per Four Rooms. Sí, és aquell que hi havia una mena de juguesca amb tallar-se un dit. No, exacte. Amb jugar amb un ganivet, no? Sí, que si no s'obria el matxero 3 vegades seguides, li tallava el polze a un dels que hi havia allà. Que no sé si era en Bruce Willis en concret a qui li tallava. Sí. Vaja, ara no ho sé. Però al final li tallen el Tarantino, no? O com? No me'n recordo. No sé, no recordo qui li talla el dit. És que no sé si en Bruce Willis era a qui li tallaven el dit, era a Tarantino o qui era. Sigui com sigui, acaben tallant el dit. Acaben tallant un dit, però no... Bueno, és igual, deixem-ho a l'aire, així potser la gent que no ho hagi vist anirà de cap a veure-ho. A veure, de Four Rooms, no sé si surt algun aquest llibre. No ho veig. Death Proof... Bé, mentre trobes alguna cosa interessant, el que jo puc comentar és que aquest segment, els altres segments, hi havia altres directors independents al moment. Un era de Robert Rodríguez, que és bastant bo, que és el de la puta dins el llit. És el que més m'agrada. Sí, és molt divertit, la veritat. Potser és el millor que ha fet aquest director. Però la Tarantino es basava en un capítol de l'obra d'Alfred Hitchcock. Que el protagonista era Peter Lorre i l'altre no recordo qui era. Era un remake. Sí, una espècie de remake. Que la història més estava basada, si no recordo malament, en un relat de Roald Dahl. Mira, en Roald Dahl m'agrada molt. És un bon quantista. Sí. En canvi, va fer una novel·la sobre la seva infància que no us la recomano gaire. En Tarantino? No, a Roald Dahl. Vale. I què? Per què? No era molt interessant la infància? Clar, jo vaig arribar al llibre pensant, hòstia, Roald Dahl parlant de la seva infantesa, serà molt lluminós tot plegat. I no. La veritat és que no.
Home, sí. Jo més aviat hagués apostat per una infància més aviat trista que no pas alegre. No em diguis per què. No sé. Ja, sí que totes les seves obres tenen cert transfons una mica trist, de pobresa, de pares que passen de les criatures i coses d'aquestes. Sí, sempre hi ha una cosa així. Bueno. Bé, a Four Rooms jo no crec que tingui gaire més suc, o sigui que saltem a la següent pel·lícula, que és una pel·lícula que són dues pel·lícules, no sé si és una pel·lícula, que és Kill Bill 1 i Kill Bill 2. Hombre, molt maques aquestes dues pel·lícules, intenses també. I si te les empasses seguides, ja no vegis. Potser els porros ajudarien. Jo la vaig veure en primícia a Espanya, aquesta pel·lícula, la primera. Jo no me'n recordo on la vaig veure, però sí que les he vist al cinema, segur, les dues. Jo la vaig veure a l'Hotel Melià de Sitges, perquè la van portar pel Festival de Sitges i tenia que venir Tarantino i al final no es va presentar perquè estava liat amb el muntatge de la següent entrega. Però recordo que va ser un esdeveniment. Mai he vist la sala aquella de cinema del Melià tan i tan plena, ni tanta expectació. Potser érem, que són 1.000 i pico persones i un silenci absolut. Ah, sí? No victorejava, o aplaudien els moments? No. Silenci absolut. T'ho juro. Que, tu has anat a Sitges, saps quin és l'ambientillo? Home, doncs a vegades... Sí, hi ha un ambient a vegades de cinema de barri. Sí, però jo crec que també és pel·lícules diferents. Tarantino, penseu que portava uns anys que no estava traient pel·lícula i la gent es temia que hagués desaparegut i era a veure què portava Tarantino. Ah, sí? Vaja. Vols dir que... Sí, no ho recordes? Després de Jackie Brown es va apartar una mica de tot plegat i va tardar bastants anys en treure una nova pel·lícula. Les dues primeres van ser molt seguides, Jackie Brown va tardar un any més de lo normal i aquesta ja van ser, no sé si eren 6 o 7 anys. També, a més, es passa la vida dient que ja serà l'última pel·lícula o que es retira o que farà només tant número de pel·lícules. La desena, que és la següent, la seva pròxima pel·lícula serà l'última. Perquè Kill Bill la compta com a una, no? Sí. Vale. Així que i vols dir que serà l'última? Bueno, va fer també un episodi del CSI, no? Un episodi doble em sembla que era, però sí, era un episodi. D'Urgències també ha fet un capítol, d'Àlies també ha fet un capítol, ha fet algunes sèries, n'ha fet algun capítol. I sempre parla d'un possible Star Trek. Sí, perquè ell és molt fan de la sèrie Star Trek clàssica i sempre ha dit que volia dirigir una pel·lícula. I ara, últimament, el que es deia és que s'havia aprofitat la seva idea de guió, que estaven escrivint un guió i que potser ell no la dirigia, sinó que seria un altre. Però bueno, s'ha d'acabar de veure. Bueno, l'última de Star Trek era més fluixeta ja. No et va agradar? Estava bé, però amb la 1 i la 2 tenien més força, tot i que les feia l'Abrams. Torna-hi, és que a mi l'Abrams en sèries l'odio, però en pel·lícules m'agrada. No sé, trobo que li falta un punt de guspira per fer-ho realment rodó. Trobo que promet molt i al final sempre no m'acaba de... Però tu no t'agrada Missió Impossible 3? Sí, però em sembla una pel·lícula d'un telefilm casolà. En sèrio? D'aquests d'Antena 3. No, tio, joder, és molt bona Missió Impossible 3. Sí, però és tan bona com la 4, la 5, la 6... Clar, perquè hi va marcar el camí de com s'havien de fer les pel·lícules de Missió Impossible. Això sí, això sí que li podem concedir. Que les següents potser han tingut un punt millor o tal, potser sí, però no sé. Les següents més espectaculars, suposo. Sí. Bueno, espectacular sí que també potser han trobat més Aquesta era més un thriller a seques i els altres sí que són més thriller d'acció. Aquest era més parlar i alguna escena d'acció i les altres són més acció i una mica de parlar. Sí, i més James Bond també són les noves, no? Hòstia, massa espectacular, no?, per ser James Bond. És que, bueno, clar, amb Daniel Craig ja no saps què pensar. Home, en Daniel Craig és bastant distret com a James Bond. A mi m'agrada. No, la que no em va agradar, la de Spectre. Ai, no, perdona, sí, però... Spectre sí, aquella de Skyfall, no? Skyfall és la que no m'agrada. No t'agrada Skyfall? No, aquesta és la que no m'agrada. És la meva preferida. Sí, pues no ho sé, em va semblar una pel·lícula que no tenia... És que James Bond m'agrada que faci coses de James Bond, i aquesta era quasi una pel·lícula de policies normal.
Home, tio, policia normal, no sé quins policies teniu per Barcelona, però aquí la Guàrdia Urbana no viatja per tot el món. Aquí tenim aquell policia que em va ficar la multa a mi, que anava a acabar amb el narcotràfic ell sol. És veritat. Si li donaven l'ordre. És que me l'imagino. Sí. Ojalà te'l tornis a trobar i li facis una foto. Sí. Ojalà, No, que tenia molt mala hòstia, tot i que va permetre que li digués un munt de borrades. Bueno, però si no li donen l'ordre no et picarà. No, això també és veritat. Això és així. Però estem parlant de Kill Bill. Kill Bill, què em va agradar Kill Bill? A mi em va agradar molt el toc de pel·lícula d'arts marcials, em va agradar molt això d'un grup supersecret d'assassins internacional, i em va agradar molt que una sigui, això he dit, d'arts marcials, i l'altra, la segona part, sigui més un western. A tu què et va agradar? Bueno, sí, això, la primera semblava un manga amb persones, tot, que de fet hi ha un tros que és un manga, d'un anime, tota tenia aquest rotllo manga japonès, i la següent era un rotllo, com ho diria, thriller western, no? Un western. Sí, jo veig més western que thriller tampoc, perquè no pateixes per la vida del protagonista en cap moment. No? Sempre penses que serà guanyadora. Home, sí. Potser. Doncs així és un western superheroic. Per què? Per la conversa de Superman? No, perquè ella és com immortal. No, tio, tampoc dic això. A veure, és un personatge... O sigui, per mi és la redefinició del personatge de l'heroïna dels nous temps. Fins llavors teníem un tipus d'heroïna que es passava de frenada per mi, perquè, per exemple, la Sarah Connor de Terminator 2 és més masculina que femenina, tot i que és una dona. I, en canvi, la nòvia de la Uma Thurman jo trobo que té un toc femení, però alhora és un personatge molt dur, molt potent. Bueno, no sé. La Sarah Connor a mi també em sembla femenina. El que passa que és una mare coratge exagerada. Però no li veus, o sigui, no veus que es preocupi pel seu fill, es preocupa per la raça humana, que significa la supervivència del seu fill, res més. Bueno, en el fill també li té carinyo. Bueno, està molt avasada amb el fill. Ai, no ho sé, és igual. Jo no li veig, però si tu li veus, jo crec. Jo sí li veig un carinyo en el nano molt gran. Perquè en aquesta última... Per cert, anem a saltar de tema. En aquesta nova del Terminator 9 que han fet, tu l'has vist? Sí. Vaig aguantar 25 minuts exactes. Que només començar destrossen Terminator 2? Sí. D'una forma insultant, de fet. Sí. Uns personatges estimats. Tota la pel·lícula és un desgavell, a més que xupa l'argument de les cròniques de Sarah Connor. Ah, sí? L'agafa d'allà? Vaja. Bueno, és que el concepte és molt, molt semblant, o sigui, una Terminator femenina que defensa en John Connor d'un Terminator masculí dolent. Sí, bueno, en aquest cas no és en John Connor, sinó la noia aquella, mexicana. Sí, però bueno. Sí, és veritat. Però tot i si no, era una pel·lícula que estigués mal feta. No. Passa que el problema és que ja l'havíem vist 1000 vegades. Si no hi ha cap pel·lícula Terminator mal feta, o sigui, ni la tercera, ni la quarta, ni la cinquena, ni la sisena. El problema és que no saben com acabar-les o com fer-les. Sí, però Salvation, que portava una visió nova que a mi em semblava interessant, tot i que hi havia la merda de gilipolles aquell de Christian Bale, a mi més o menys em va agradar aquella pel·lícula. No t'agrada en Christian Bale? Em cau molt malament, em cau molt gros. És que sí, fa una mica pinta psicòpata, no? Com actor psicòpata. Sí, i és que és tan exagerat fent veure que és bon actor que no me la crec. És com la de Ford versus Ferrari, que tothom diu però quina pel·lícula tan bona, mare meva, és com una pel·lícula d'abans, i és que em fot els nervis el puto Christian Bale, perquè ja sé que saps actuar, no cal que m'ho rastreguis a la cara a cada moment. Sí, es veu, jo el trobo un personatge molt fred, o sigui, li falta humanitat, el veus... no ho sé, el veig com molt... No me'l crec com a pare de família amorós. No, el veig molt... Bueno, un tio molt psicòpata. El veig allà l'American Psycho. És molt de la seva època, aquest tipus de pare, que era un pare que tenia la seva obsessió i també tenia un fill i cuidava el fill o protegia el fill
però que tampoc era un amor com ara fan els pares, que passem de ser pares freds a ser pares que semblem, jo què sé, prostitutes barates, desprenguent tant amor. Tu ets aquests? Pues no ho sé, la veritat, clar, jo no em veig des de fora, jo no sé què sóc, perquè jo a vegades insulto la meva filla. O sigui, per què li dius? Jo què sé, però para de fer això, truja, que ets una truja. Bueno, és un insult... Està bé, és un insult català, nostrat. Sí, a veure, que no l'amenaço d'amor, te sacaré los dientes a puñetazo, hija de puta, no. No facis més confessions d'aquestes? No. Sí, perquè estan picant serveis socials a la porta. Sí. Vale, Kill Bill. El que podem treure és que en Jacint és un mal pare i saltem a la següent pel·lícula. A Kill Bill 2? O ja saltem Kill Bill? No, comenta Kill Bill 2, si vols. No sé, la veritat és que em costa decidir-me si m'agrada més la 1 o la 2, La 1. Però la 2 m'agrada molt. Més. És que la 2, el problema que tinc és que, clar, si comença d'una manera la pel·lícula, vull que acabi d'aquella manera. I el canvi de gènere aquest em trastoca una mica. A nivell de música, la 2 crec que supera la 1. Uf, no, tio! No? Green Hornet a la primera. El grup aquell de 1, 2, 3. Ah, sí. Els vaig veure en directe al Saló del Manga, aquest grup. Segona vegada que ho comentes en aquest podcast. Ah, sí? Quan fa que ho vaig dir, això? No sé per què, ho vas comentar un dia que també va ser, vale, fantàstic, em sembla bé, però a què porta? Hòstia, I avui ha sigut exactament el mateix. Bueno, doncs tirem endavant perquè ens queda poc programa i moltes pel·lis. No les podrem fer totes, això ja t'ho dic, no ens dona temps a fer-les totes, però bé, intentarem fer com a mínim una més, que és Inglourious Basterds. Ah, molt bé. Ens saltem al Death Proof. The Proof, la contem? Sí, és una pel·lícula també, no? A mi m'agrada molt al principi, com suposo que a tothom, li agrada molt la primera part de la pel·lícula i la segona part, que ja només surten les noies, bastant insuportable, no? Bueno, que les noies agafen el paper protagonista. Aquí hi ha discussió perquè depèn de la versió que hagis vist, és una pel·lícula o és una altra completament diferent. Quines versions hi ha? Hi ha dues versions, la versió normal, que es va estrenar en cinemes, que està bastant retallada, i la versió llarga, que em sembla que són 2 hores i pico, quasi. Ah, però on es troba això? No crec que estigui... En aquest Blu-ray que tinc jo no deu estar, no? No, si és un pack deu ser la versió normal. Me cago en nena. A veure... Clar, la versió llarga no t'aporta molt més, però hi ha encara més conversacions. Són 114 minuts. 114? Que tinc aquí. Ah, doncs és la bona, és la llarga. Ah, sí? Em sembla que sí. Ja la miraré. Sí, clar, perquè si la feien amb 2 pel·lícules, la cosa devia durar unes 3 hores, tota l'experiència, més o menys, no? Clar, aquesta pel·lícula no estava pensada per estrenar-se en solitari, sinó que als Estats Units es va estrenar 2 pel·lícules en una, que era aquesta i Planet Terror, de Robert Rodríguez. Sí, bastant divertida, també. Sí, a mi també és que al final m'acabarà agradant, perquè ara penso en The Faculty, que també m'agrada. Home, i el SimCity també, no? SimCity no m'acaba de funcionar, mai m'ha acabat de funcionar, hi ha alguna que em patina. Bueno, no dic que sigui mala pel·lícula, perquè trobo que és una gran pel·lícula, però hi ha alguna que no la fa perfecta, com les de Tarantino sempre són perfectes, aquestes no. No sé, i Desperado, a mi m'agrada molt Desperado. Desperado que també surt en Tarantino explicant un acudit. ¿Es Desperado? Sí, Desperado, clar, hi ha el mariachi Desperado i Érase una vez en México. Que aquesta no m'agrada gens. Trobo que va a cagar. Bueno, no sé, a mi no em desagrada, l'he vist un parell o 3 de vegades, que jo feia la paròdia i feia en lloc de en lloc de mexicano, el gaitero. Un assassí que feia servir una gaita. No sé, quan la vam anar a veure al cine i feia la broma aquesta cada 2x3. M'imaginava la pel·lícula però amb un gaitero. I et quedava sol, no?, amb la broma? Ningú reia? No, amb els meus col·legues. Fumàvem porros, bevíem alcohol i ens feia gràcia. Ah, bueno. Doncs vinga. Bueno, va, sí, no tenim temps dels maleïts malparits. Parlem de maleïts malparits? Sí. Vinga, va, i ens quedan, 2 o 3 pel·lícules penjades que ja comentarem algun dia.
Doncs maleïts malparits, què en podem dir? Que en castellà es va dir Malditos Bastardos i en anglès Inglourious Basterds, Sí. perquè era una errada que quan ho va escriure en Tarantino es va equivocar i va arribar als cinemes dient-se així, Es va escriure malament? Sí. No? Oita, no ho sabia. És una mica com la història de Pet Sematary, que està mal escrit en el llibre i la novel·la està mal escrita perquè el nen que va escriure el cartell ho va escriure malament i les adaptacions sempre han sigut així, però a Espanya es va corregir l'errada i es diu Cementerio de Animales. Si no s'hagués hagut de dir Cementerio, no? Sí, una cosa així, sí. Sí, és que hagués creat confusions. Cementerio. O Cementerio en lloc d'una C, una S. Cementerio. T'hagués fet... Cementerio. Sí. Cementerio. Bueno. Pues res. Com vas veure aquesta pel·lícula? Què en recordes d'aquesta pel·lícula? Què et transmet aquesta gran pel·lícula? Em va agradar molt l'escena del començament amb aquell home, amb Christoph Waltz. Totes les pel·lícules comencen més o menys igual, amb un home. Sí. I potser després la resta de la pel·lícula tampoc és de les que més m'agraden. No? No, se'm va fer més... És de les que em semblen més rotllo junt amb Jackie Brown. Què dius? Hòstia, és que som diametralment oposats. O sigui, per mi les tres grans pel·lícules de Tarantino hi ha Inglourious Basterds, sens dubte, Jackie Brown, i la tercera sempre dubto. Si és Pulp Fiction, si és Reservoir Dogs... Jo diria Pulp Fiction, Kill Bill 1 i 2 i aquesta nova de Hollywood. Sí? Sí. Aquesta nova de Hollywood em cau simpàtica. Sí, està molt bé, que no ho negaré pas. Trobo que té moments molt i molt bons. El que passa és que jo sempre he tingut la sensació que li falten minuts a la pel·lícula. Bueno, ja en té bastants, Sí, però bueno, en Tarantino va dir que realment li falta metratge i que en volia fer la minissèrie. Vaja. Però bueno, parlem de la pel·lícula, Inglourious Basterds. Sí. Què més en destaques? Mira, una cosa que sí em va agradar és el final aquest, que igual que Hollywood, aquesta de Hollywood, aquest final que no va amb la història tal com van ser a la vida real. Aquest final que canvia la història. Hitler, vamos. Sí. Aquest final em va fer molta gràcia, sí. I després, alguns dels protagonistes molt xulos. El Christoph Waltz aquest estava genial. I la noia aquesta que fa de jueva venjadora també em va agradar molt. Com es diu? No me'n recordo. Que és molt guapa. Sí, la Sidhu. Sidhu? Com? Sidhu. És francesa. Sí. Mira, aquí la tinc. Aquí tinc una foto d'ella. A veure. Ostres, que guapa que és, Però no ens pistis. No me'n recordava lo guapa que era. Tinc aquí la foto. A veure... Melanie? No, Melanie Laurent. Melanie Laurent, sí. Ella Sidhu és una altra actriu francesa que a mi m'agrada molt. Sí, també, a mi també m'agrada. La Shoshana. Melanie Laurent. I aquesta noia perquè no surt a totes les pel·lícules del món? Perquè no té temps. Sí. No és com en Samuel L. Jackson, que pot aparèixer a totes les pel·lícules del món. Sí, aquest sí. No sé com s'ho fa, però sí. En fi. Doncs a mi de Malditos Bastardos m'agrada molt que siguin tres històries diferents que s'acaben trobant. Sí, m'agrada molt la interpretació d'en Brad Pitt. Trobo que ho borda el seu paper, sap donar-li el punt aquest que m'agrada. M'agrada molt el personatge de Christoph Waltz, això per suposat. I no sé, m'agrada perquè el gènere bèl·lic no m'acaba de funcionar mai, i aquí és una pel·lícula de gènere bèl·lic, tot i que no hi ha cap moment de batalla en el camp, no passa res en combat, perquè tots són operacions secretes, i la veritat és que em funciona moltíssim. I és això, m'acaba funcionant tot. Em sembla que és de les que més èxit de taquilla ha tingut, no?, de Tarantino, pot ser? Sí, i premis i coses, va tenir premis importants, no? Malditos Bastardos, Christopher Waltz va guanyar l'Oscar al millor actor secundari, si no recordo malament. Tarantino va estar nominat al millor guió, però no sé si el va guanyar, crec que no. No va guanyar, no. Segons el llibre que tinc aquí, no. Va guanyar Premi BAFTA, Globo de Oro i Òscar a millor actor de reparto, coses així. Bueno, és igual.
Pues doncs què? mira, Jaume, ens queden 4 minuts. 4 minuts. Repassem les següents pel·lícules super mega ràpid? Vinga. Comencem per la primera, que és Django. Què n'opines de Django Desencadenado? M'agrada bastant, sí. Un western divertit. També que se salta una mica la història, però sí. Però molt xulo. A mi m'agrada molt, hi ha moments espectaculars, com el moment de rap, quan hi ha el tiroteig, però al final se'n fa horriblement llarg. Bueno, sí, tampoc és una pel·lícula que em posi jo cada dia, però sí, l'he vista diverses vegades i no està entre les que menys m'agraden, està entre les que més aviat més. Després, el Christoph Waltz també torna a sortir i també fa un paper bastant xulo. I què més dir-te? En DiCaprio té el seu moment de glòria també. Sí, ho fa molt bé, I el Samuel L. Jackson també té un moment de glòria bastant bo. Hòstia, l'estètica que em porta costa, O sigui, saps que és Samuel L. Jackson, però no l'encaixes. No, però jo crec que és dels millors papers d'ell. Sí, ho fa molt bé, la interpretació. Bé, és que aquí hi ha interpretacions realment que estan... Tots els personatges passen a estar molt continguts a deixar-se anar completament. Bueno, sí, també té el típic final nada d'olla, no? Sí, que poses a la casa i tot això. Sí. Bueno, següent pel·lícula. Següent pel·lícula, Los Odiosos 8, que tots us van veure ja al Fenòmena. Sí, molt llarga també, una mica espessa i tot i així molt entretinguda, mentre l'estàs veient t'atrapa. I res, una mica incòmode el tros aquell de xupar-se els nabos, però bueno. A mi el que m'agrada moltíssim és el concepte aquest de fer un western, però tornem-hi, no és un western a l'ús. Una mica rotllo Agatha Christie, oi? Exacte, un 10 negritos, una cosa així, i és que tots els personatges m'encanten, estan molt ben perfilats i les interrelacions que tenen entre ells, que és el més complicat quan crees personatges interessants, que a més es sàpiguen relacionar amb els altres, funciona molt bé, o sigui, està molt ben portat. I sí. Això d'avançar-te que li ha ficat verí en el cafè abans que l'altre personatge ho sàpiga, que és molt Hitchcock, sí. Són petits detalls que li donen una profunditat a l'obra que va més enllà del que veiem, crec. Sí, també la col·locaria entre les més bones, dintre de tot. Sí. Bueno. Que quasi no es fa la pel·lícula, recordem-ho, perquè el guió es va filtrar i en Tarantino es va cabrejar tant que va dir que ja no volia fer la pel·lícula. Per culpa d'aquell actor que talla l'orella a Reservoir Dogs, que diu que se li va escapar. Diuen. No va ser ell? No se sap. Diuen. Bueno. I ja per acabar, última pel·lícula que comentem, també la més recent, que és Érase una vez en Hollywood. Ah, pues sí, molt maca. Sobretot la filla de la Andy McDowell. Sí, bueno, totes les actrius aquelles que apareixen allà al ranxo m'agraden totes, ho fan molt bé. Sí, però destaco aquesta noia i els seus peus, que en Tarantino amb els peus també té aquesta mania. Sí. Jo és que... I al final també molt xulo. Al final és espectacular. Sí. Però a mi m'encanten les interpretacions tant de Brad Pitt com de Leonardo DiCaprio. DiCaprio fa molt bé, però Brad Pitt... Brad Pitt està a la seva salsa. És dels millors papers de la seva vida, jo crec. És que és o sigui, tu penses com anteriors programes nostres, definició de mascle, i és Brad Pitt a Érase una vez. Sí, jo em vaig veure molt identificat amb ell. Vaig dir, hosti, però sembla que era un biòpic. Sí. Dic, sembla que Brad Pitt m'estigui interpretant. No sé, algo veia, de veritat, Li faltava jugar amb el jib-jab, ficant la seva cara a la de DiCaprio, però la resta ho veig igual. Sí, no, però bromes a part, estic dient en sèrio que vaig veure coses meves reflexades en aquell personatge. Ja sé que sembla una broma, però no, ho estic dient totalment seriosament. Home, doncs em sembla que això és la millor manera d'acabar aquest programa. Sí. És per això que abans d'acabar, per això, esperem que hagueu disfrutat, esperem que ens perdoneu, que ens haguem marxat per la tangent innumerables ocasions, sí. És el que té la calor. Al final hem complert gairebé, amb tota la filmografia. No, l'hem complert tota. Sí. I què et volia dir? Recorda'ns, sisplau, xarxes socials, com poden posar-se en contacte amb nosaltres, com ens poden escoltar. Vinga, ràpidament, el correu maleïtsmalperitspodcast@gmail.com.
Per Twitter, només Maleït Malparit, així en singular. Per Facebook, Maleïts Malparits, ens busqueu al buscador i apa. També tenim el blog, que és maleïtsmalparits.blogspot.com. A YouTube també estem, que es diu Maleïts Malparits, però està en construcció. I després tenim l'Instagram, que allà també treu fum, es diu Maleïts Malparits. I després ens podeu escoltar també per Spotify, Apple Podcast, iVox, Google Podcast i el Player.fm també va molt bé. I recordeu que estem a l'Aixeta, que si voleu ser mecenes nostres i ajudar-nos a fer aquest programa encara més gran, doncs res, us feu mecenes, tindreu contingut exclusiu, tindreu milers de coses, depèn dels pèmpins que hi fiqueu, i res, ja ens acabem aquí, i com que no sé quina cançó cantarà en Jaume per acabar aquest programa... Una del Tarantino, una de pel·lícula del Tarantino. Quina podríem posar? La del Chuck Berry, aquella de Pulp Fiction, o alguna altra? Julia Woman? Ai, home, sí, aquesta li veig més potencial. Doncs sí. Que ens sorprengui en Jaume quan acabem de parlar. Fins la propera. Fins la propera, amics. Gràcies per existir. Hola, amics. Aquí estic una setmana més. Hola, guaperes. Quentin Tarantino, nascut a Tennessee. Va créixer a Los Angeles i als 22 anys va entrar a currar en un videoclub a Manhattan Beach. Tocant els pebrots mirant pel·lis d'acció, Kung Fu i sèrie B, escrivia guions. Sempre ho feia mà, es va fer un currículum fals. Quentin Tarantino, un friqui director, si pot et xuparà els peus. Quentin Tarantino, tens carona de cigró. Fa el debut com a actor imitant a l'Elvis en un capítol de Les Noies d'Or, però no és el seu. Els estudis de cine són cars de collons i una nova feina va haver d'agafar com a acumulador d'un cine porno pudent, però per fi finalment per un bon pessic ven el primer guió i fa Reservoir Dogs amb els quartos que va treure, sabeu? I ho fa amb total llibertat. Quentin, tens la flor cool. I a partir d'aquí ja tot rodat. Bueno, a partir d'aquí va vendre també un parell de guions. Bueno, sí, va vendre el guió de True Romance, Amor a quemarropa, això no sé com es diu en català, i també el guió de Assassins Nats, sí, Natural Born Killers. Oh, Quentin Tarantino, en Jacint és el teu fan. Bueno, a mi també m'agrades, Sí, la veritat que sí. És fàcil fer-te emprenyar. Quentin, condueixes la Pussy Wagon. O Conyoneta, exacte. Quentin, ets la mare de Marco. Quentin, tots sabem que vas matar Franco. Ben fet. Quentin. I havent escoltat ja Tarantino, és moment de parlar del nostre estimat Stephen King, aquell senyor amb la cara rara que porta ulleres a cul de got, però que escriu molt bé, que ens agrada molt tot el que fa, i parlarem una mica sobretot de les seves adaptacions a la gran pantalla, però també una mica les seves novel·les. Un autor d'aquells que és imprescindible i que espero que t'hagin portat de regal per Nadal, pel tió, un dels seus llibres, perquè és imprescindible. Te deixo amb això i ja amb això acabarem. Espero que t'agradi i que el disfrutis moltíssim. Bon Nadal! O dit en català, l'Esteve Rei. L'Esteve Rei. Què dir de Stephen King?
Home, ja l'altre dia vam parlar d'ell una mica, del seu encant, de la bellesa i del que diuen les contraportades dels llibres, on surt ell. Espanya. Espanya. I no ho sé, un exemple a seguir, no?, per tots. Jo crec que tu i jo no seríem els que som sense Stephen King. Home, sí, a mi, quan em va donar per drogar-me i beure molt, va ser el meu exemple més clar a seguir. Recordem que hi ha no sé quants anys de vida de Stephen King, que ell mateix no recorda, degut a la seva addicció a diferents substàncies i a l'alcohol, que es veu que moltes pàgines les acabava tirant a la bessura perquè li sagnava el nas de tanta cocaïna que es fotia. O sigui que qualsevol escriptor s'hi ha d'emmidallar. No ho sabia pas, tots aquests draps bruts de Stephen King, no m'ho hagués esperat mai d'ell, això. No, jo em pensava que era un menjador compulsiu de pomes. Pues no, se les triturava i se les fotia pel nas. Collons, bueno, si almenys si fossin pomes, però no eren pomes. Bueno, però això vol dir que les drogues i l'alcohol, com diu el tòpic, ajuden a escriure, a ser un bon escriptor? No ho sé. O que els bons escriptors ja tenen aquesta tirada? Jo crec que ets bon escriptor, punt. I després que si prens drogues, la teva obra, o en concret que estiguis treballant, pot ser que sigui una mica especial. Això no ho negaré. Però jo no crec que t'ajudi a ser més productiu o a escriure millor. Jo crec, no sé. A veure, tu que ets artista i fas vídeos per Esmule, et drogues per fer-los? Encara no, però bueno, una vegada un dia que havia pres unes copes, vaig gravar tota una ristra de vídeos que vaig haver d'estar borrant durant tot el dia següent per la vergonya aliena que em feien. O sigui, no, en el cas meu l'alcohol no m'ajuda en el meu art. No. A veure, jo fa poc vaig veure Perdó. per Instagram TV que havies penjat un vídeo tu sol anant pel carrer per Barcelona. Ah, sí. Amb el tema mascareta, que no sabia fins quin punt era un estat etílic o no. Encara no ho sé. Era Instagram TV. Però era la versió editada o era la versió que va sortir directa? Perquè una cosa era la versió directa, que ja es notava molt més l'estat etílic, que era precisament aquest mateix dia que estava comentant. Però després vaig fer una versió editada que estava una mica més dissimulat tot i ja podies pensar que era simplement un llunàtic. Jo crec que devia estar l'editada perquè hi havia bastants detalls i després sortia... Hi ha un moment que tu deies aquest senyor m'està mirant raro perquè està patint l'edició de l'iPhone no sé què. Que tinc l'última edició de l'iPhone de fa 5 anys, sí. Exacte. Bueno, doncs això era la versió editada, sí. I tot i així dius que ja es veia que estava... Home, tenia dubtes del teu estat, no sabia a què era degut, podien ser uns donetes caducats, però vaig deduir que potser era alguna a veure amb l'alcohol, que en lloc de ficar-te-la a les mans, potser l'havies consumit. Bueno, no sé, va, una copeta, però ja saps que a mi, jo soc tan innocent que em pugen aquestes coses de seguida. Com Stephen King, que és el que estem parlant. Stephen King, un escriptor que va néixer fa molts anys, que ha marcat una època, és un best-seller, tot el que publica, i que jo per començar m'agradaria destacar el seu nom. Si et dius Stephen King, o sigui, Esteve Rei, només pot ser a la millor en el que et dediquis, no?, amb aquest cognom. Sí, clar, mira com en Prince, que es deia Prince, i mira, va ser el príncep del pop. I qui més? Clar, pot ser. A l'Elvis també es deia King. Bueno, li deien, no? Bueno, sí, i en Prince tampoc es deia Prince, però bé. Ah, no? Ah, doncs ja ara m'has matat. Ara m'has xafat un mite. Era nom artístic, però no passa res. Però en Reventós, un col·lega meu, sempre diu que, per exemple, Maverick Viñales, si et dius Maverick, tens que ser bo per collons. Home, Maverick, sí, és un bon nom, no? Que és aquella pel·lícula del Mel Gibson, no? Sí, Top Gun. Ah, no, del Mel Gibson. Va fer una pel·lícula de l'Oest que es deia Maverick. Sí, perquè Maverick vol dir, com dir-ho, truar, un jugador que fa trampes, una persona que és molt viva. Ah, corxo. Bueno. Pues no ho sabia. M'has il·lustrat avui una vegada més, m'has il·lustrat. Avui sóc l'enciclopèdia d'en Jaume. Sí. Obre'm, fullega'm. Ui, no, això no. A tant no arribarem. Vale, pregunta, no ens perdem. Primera obra o primer contacte que vas tenir amb Stephen King?
Ostres, hem d'anar molt enrere, però jo què sé, devia ser ben petitet. No me'n recordo quina pel·lícula devia veure primera. Pot ser que fos Carrie, pot ser que fos El Resplendor, pot ser que fos... També recordo Miedo Azul, que la vaig veure de petit per la tele. Però ben bé, la primera, Creepshow, podria ser Creepshow o Creepshow 2. També podrien ser de les primeres que vaig veure. En tot cas, de les que més em va impactar de petit sí que va ser Creepshow 2, aquella història de la balsa. La balsa. És que a mi també, la vaig veure que era mega petit i sí que em va impactar molt. Bueno, ja sabeu que no m'agrada l'aigua, un altre factor més a sumar-hi podria ser aquest. Sí, perquè hi poden haver-hi taques mutants, no? Ah, Chapapote, no? Era un Chapapote, jo. Sí, però estava viu, era com viu. Era una barreja entre The Blob i Chapapote. Venom, de Spider-Man. Sí, una mica Venom també, sí. Però un Venom amb més mala hòstia, perquè el Venom pot sortir de tu i no et destrossa, aquest se't menja. Sí, aquesta pel·lícula jo crec que va ser... No sé, va marcar quasi tota una generació, perquè és una pel·lícula de terror, però t'esperes coses normals, però aquest concepte tan boig crec que va impactar moltíssima gent. Era com l'episodi d'aquesta mateixa pel·lícula, crec recordar, o era la primera, crec que era la segona, que sortia de Stephen King, que caia un meteorit i... No, la primera part. Ah, era primera, val. Sí. Però, bueno, sí, també era bona història, aquella. Que a mi sempre em feia pensar la meva mare quan entrava a la meva habitació, quan era adolescent, que em deia, ventila això o sortirà ple de verdet. I em venia l'imatge de Stephen King ple de plantes al voltant. Pues sí. I ara com ho farem? Parlarem dels llibres o de les pel·lícules primer? Què farem? Com ho fem, això? No, jo tinc una mica l'ordre al cap, si vols, i era primer parlar el nom i ara parlar això de les primeres obres, les primeres que vam tenir contacte, que la meva va ser directament amb llibres, i va ser concretament en Carrie, i just una mica com l'edat dels protagonistes, jo era una mica més jove, preadolescent potser. Jo sé que em va impactar moltíssim per la manera que estava escrita, no sé si l'has llegit tu. Carrie, m'has dit? Sí. No crec que l'hagi llegit Carrie, em sembla que no. La primera que vaig llegir diria que va ser El Resplendor. I què? Què et va semblar? Molt bé, em va agradar molt intensa. Més que la pel·lícula o la sèrie? Em va agradar molt més el llibre que la pel·li. O sigui, quan vaig veure la pel·li vaig dir, però què és aquesta merda? No té res a veure amb el llibre. O sigui, em va semblar que agafava molt... Bueno, que es deixava moltíssimes coses. Tota la part més sobrenatural, de fet, se la deixava. Els poders del nano quasi bé els oblida a mitja pel·lícula. I el llibre tracta bàsicament més sobre el nano que sobre el pare. Que la pel·lícula està més enfocada quasi... Bueno, no ho sé, ara no me'n recordo perquè ho vaig llegir fa 20 anys, però em sembla que la pel·lícula dona molta importància als poders del nano, per això es diu El Resplendor. I el llibre... Sí, és cert que la novel·la potser és més un drama familiar, però dramón, amb això, amb els tractaments, que té molta importància i de més, i el personatge d'en Jack Nicholson al llibre també és molt important, perquè és tot el que descobreix les fotos antigues al magatzem, el que va tirant el carbó a la caldera fins que acaba explotant. Hi ha moltes coses que canvien, i jo crec que canvia més, no tant que no sigui fidel, que és bastant fidel a lo que passa, sinó l'enfoc que li donen. Sí, bueno... Sí, bueno, i a part que es carrega personatges que no moren en el llibre i coses així. Sí, això és cert. Però bé, em va agradar molt aquesta pel·li nova del Doctor Sueño, la manera que van tenir de lligar la pel·lícula amb el llibre, que de fet no l'he llegit el llibre, però bueno, em va semblar molt ben lligat la continuació i la manera que van fer perquè la pel·lícula del Kubrick seguís, o sigui, no es barallés amb la continuació, està molt bé. Jo m'he llegit el llibre i encara no he pogut veure la pel·lícula per falta de temps, tot i que li tinc unes ganes immenses perquè tothom em diu que és la millor pel·lícula de terror d'aquest any passat. Per mi no sé si és, sí. Tant. A mi em va agradar moltíssim, és de les pel·lis que més m'han agradat dels últims anys. Uf. Molt xula, però clar... Més que Frozen 2? Sí, és que Frozen 2 em va decebre, em va decebre bastant. Sí? Sí, a part de la cançó aquesta que surt al principi, que fa... Bueno, a part d'aquesta, no... que m'han proposat cantar-la per Smul, però no m'atreveixo perquè és un to de vibrato ja molt alt
i no arribo. Jo a veus femenines no arribo. Però vaja, que no em va semblar avorrida aquesta, perquè estem parlant de Frozen. No ho sé, perquè m'has dit que la millor pel·lícula l'any passat o dels últims anys i m'ha vingut al cap Frozen, que hi ha molta gent que defensa més Frozen 2 que no Frozen 1. I jo potser estic en aquest grup. Però tu l'has vist, la 2? Sí, l'he vist. Està al Disney Plus i quan la van estrenar la vaig veure. I com que em vaig tragar la primera em va semblar molt dolenta, vaig dir, doncs miraré la segona a veure si ja m'acabo de cagar en tots els morts de Disney i la mare que els va parir, i em va semblar una pel·lícula més potable. No ho sé, la primera em va semblar una mica més entranyable, la segona era com que avançava la història amb tristor, sense ganes. Era com molt trista la pel·lícula, és molt fosca, trobo. També pot tenir la seva gràcia. Però... És més fosca, però és que la primera era potser massa carrinclona per mi. No sé, parlant de tot això, hem parlat de novel·les. Tu vas ser El Resplendor, jo va ser Carrie, parlem de pel·lícules. Tu has dit que no sabies ben bé quina era, que podia ser aquesta Creepshow 2 i que l'adaptació del Resplendor no t'acabava de fer el pes. Quina és la teva pel·lícula preferida de Stephen King? Pel·lícula preferida de Stephen King. Hosti, m'estàs posant amb un compromís, però és que n'hi ha moltíssimes. I dintre de tot n'hi ha moltes de bones. Que podríem dir... Home, és una mica tòpic. Podríem, no sé si decantar-me per Cadena Perpètua o no. Tiraríem per... Bueno, és que és una minissèrie, la del misteri de Salem Slot. La d'en Hooper, no? Sí. Sí. No sé, podríem dir que aquesta és la meva minissèrie preferida i que... És que és complicat, sí, em quedaria amb la de... Em quedaria amb aquesta que he dit, de la Cadena Perpètua, encara que m'agraden... Tinc molta simpatia per moltes altres, com, per exemple, Los Ojos del Gato, em fa molta gràcia. Sí? Jo la vaig mirar no fa pas tant, que no l'havia vist mai, i a part dels crèdits inicials, que trobo fantàstics, meravellosos, no sé si els recordes. Ara no me'n recordo. Que surten totes les pel·lícules de Stephen King en petits homenatges, d'un gat que va creuant el carrer i es troba el globus vermell de It, es troba amb el cotxe de Christine, hòstia, no me'n recordo. En Cujo, i això mentre vas veient els crèdits, i vaig dir, hòstia, que ben pensat com està tot lligat, i després veus la pel·lícula i fas... Bueno, és que és més una comèdia gairebé que una pel·li de terror. Fa molt de riure. És molt paròdica. Sí. Però està bé. Ja està una mica antiquada, això sí. Sí, li han passat els anys, surt Drew Barrymore de jove, o sigui que imagineu si és vella aquesta pel·lícula. De jove no, de bebè, quasi amb 6 anys o així. Jo, si tingués que triar una pel·lícula preferida, la veritat, a mi tant la Milla Verde com Cadena Perpètua o Cuenta Conmigo, la veritat és que mai m'han acabat de funcionar. Potser les meves dues pel·lícules preferides seria La Niebla, d'en Darabont, i It, la nova, la primera part, que em va agradar moltíssim. Sí, a mi també és de les que més m'agrada, també, aquesta nova. Està molt xula. La segona és com desganada, també. No. Sí, es notava que s'havia de fer i la van fer i, bueno, i ja està. Sí, van dir, venga, saquémonos esta mierda de encima ja. I estic amb tu, El misteri de Salem Slot, la minissèrie que hi ha per televisió, és molt bona, molt impactant. També li ha passat molt al temps. Sí, es veu antiquada, es veu antiga, però igualment en l'impacte del moment va ser la que més em va impactar, potser. Perquè vaig somiar amb el puto nen aquell volant bastant de temps. Sí. No volies ser el nen, tu? Bueno, volar sí, però no amb aquella cara. No. Sí, té una cara complicada. És el típic que li busques a una amiga teva, xicot, i et pregunta, però com és aquest nano que em vols presentar? I li dius, simpàtic. Sí. Doncs aquest seria simpàtic. Molt simpàtic. En fi. Doncs, bé, ja hem acabat, no? Sí, fins aquí el programa d'avui. Esperem que ho disfruteu. No, va, anem a parlar de més coses de Stephen King. Tu, quan vas enterar-te que l'havia atropellat una camioneta, com et vas quedar? No ho sabia. Ara m'entero. Què vols dir, no ho sabia? No, m'estàs il·lustrant molt avui. Quan el vas... No sabies que
que quasi va morir. Però això que va ser de naixement, no? Perquè la cara que té... No, de gran, tio, i era famós, mega famós. I això, però quin any va ser això? Fa molt. A veure, accident de Stephen King. King, camioneta. Per això va fer la pel·li aquella dels cotxes assassins, no? No, va ser abans. I jo grave... Mira, l'any 1999, el 21 de juny. Hòstia, just el 21 de juny. Doncs no me'n recordo d'això. Doncs mira, t'explico el cas. Resulta que Stephen King acabava de dinar i tenia el costum de sortir a passejar pel camins al voltant de casa seu i anava caminant i a cop i volta va venir una furgoneta i pam! I va quedar el que en diu la gent gran fet un cromo. Quan dic fet un cromo és que li van tenir que fer no sé quantes operacions, donaven per fet que segurament moriria, però va sobreviure. I és més, si et compres el llibre o te'l llegeixes, mentre escribo, t'explica tot el que li va passar amb l'accident i com es va recuperar, o de que t'explica consells de com escriure. I no dona consells de que miris abans de creuar? No ho recordo, però seria força bo. Per una campanya d'aquelles de conducció segura i peatons segurs, crec que estaria força bé. A partir d'allà va escriure els llibres de Un saco de huesos, em sembla que era, i totes aquestes. Potser l'etapa més fluixeta. Sí. Bueno, doncs res. Continuem amb més llibres o pel·lícules, ara? Va, veig que tu em sembla que ets més de pel·lícules que de llibres, crec. Segurament, però també hi ha alguns llibres que he llegit d'ell que em sembla que no s'ha fet mai pel·lícula. Ojos de Fuego és un llibre que he llegit d'ell. Ojos de Fuego? Sí. Hi ha pel·lícula? És d'un dragó. No, ara m'he equivocat. No. És Los Ojos del Dragón, aquesta. Exacte. Doncs aquesta hi ha els drets ronden per Hollywood de fa molts i molts anys, però es veu que la visió que li volien donar no era la mateixa que volia Stephen King. Home, és que a mi em va semblar espès, Sí, i es veu que el gran problema era que ell, el seu nom, feia que a qui anava a dirigir la pel·lícula, al llegir el seu nom, pot ser que quedés una mica perdut. Que això què vol dir? Que no encaixava. A Hollywood deien que no encaixava el seu nom en una pel·lícula de caire més fantasia heroica o fantàstica. Pues la xorrada, no? Que és de Hollywood, també. Si la pel·lícula està bé, està bé. Recorda que Cadena Perpètua van amagar el seu nom perquè no sapiguessin que era Stephen King. I ho van amagar? O ho van dir després? Normalment les pel·lícules de Stephen King surten gran el seu nom i aquí sortien petit. Perquè no convenia que la gent es pensés que fos de terror. Exacte. Sí, però, bueno, ha escrit alguna cosa que no és terror, també, aquest home. Sí, moltes. Sí. I també a vegades... Moltes. Té 300 llibres escrits. Moltes vol dir que potser n'ha fet 7 o 8. Vols dir que ho escriu tot ell? O tindrà unes persones de colors que... Persones de color. No sé a què et refereixes. No. Et refereixes a algú que treballa recollint cacau? No, era simplement per no dir negres, però ha acabat sent pitjor. Jaume, pots dir escriptor fantasma. Sí, és veritat. Sí, un escriptor fantasma, vaja. Però és que aleshores penso en un escriptor fantasma, literal, un mort. Sí, clar, diguis el que diguis, pensaràs en alguna cosa. Sí. L'etiqueta és per alguna cosa, perquè, no sé. No, ara només volia... Ojos de Fuego, sí, que només... Ojos de Fuego també sortia Drew Barrymore de petita. Sí, també. Que tenia ja una miqueta més gran, no?, que la del gat, potser. Sí, per ahí, potser es porten 2 o 3 anys de diferència entre una i l'altra. Sí. Ja comença està crescudeta, uns 12 anys jo li diria Ojos de Fuego, Sí? Tant? Igual m'he vingut amunt. Jo la veig molt petita, Jo li fotia 8 o... A veure... No sé, ets tu qui ets pare, jo no. Jo no sé veure les edats de les criatures. Jo sóc pare? Em sembla que eres tu, no? Bueno, a veure, un moment. No ho sé, jo estic sola a casa mateix. No sé si... Si la pel·li és de l'any 84... I Drew Barrymore va néixer... Ara ho descobrirem, això.
Periodisme d'investigació. Aquí, a Maleïts Malparits, tota la veritat. Va néixer al 75, per tant, 85... Tenia 9. 9 anys, t'ho he dit. Ah, m'ho havies dit? Vale. Pues si hem pogut acabar abans. Tu tens molt d'ull, Si mai trobes una noia jove que se'n vol enllitar amb tu, demana el DNI, sisplau. Sí, perquè ja li feia 12, no? I ara, com a anècdota, té 45 anys, la Drew Barrymore. Només? Hòstia, la feia més gran. Tinc una amiga que és ben igual, s'assembla molt. Però bueno. Amiga o una amiga? No, amiga normal, d'amistat. Les altres són excepcionals. Bueno, ja cada una li diria una etiqueta diferent. Ara sí? Sí. No, fes servir el terme queer, que serveix per tot. Sí, ara. Una amiga queer. Què més? Va, més pel·lícules que t'hagin marcat de Stephen King, de novel·les? Mira, recordo amb carinyo la pel·li Sonàmbulos, encara que era bastant dolenta, en certa manera. Però... Hòstia, saps que no l'he vist jo? És de les poques que no. Doncs mira, no sé, m'agrada. En el cine em va agradar molt. El que passa que al final no em va agradar, o no sé, cap al final em va decebre, però sí. I amb El Resplendor he fet les pauses amb el temps, però al principi, acabant de llegir el llibre, veure la pel·lícula, em va semblar horrorós per l'excessiva fredor i perquè el Jack Nicholson ja comença que està boig i acaba... Ja comença boig i acaba que no té redenció final, tampoc. I acaba com un Dràcula. Un Dràcula al gelat, concretament. Bueno, sí. Amb una cara bastant d'acudit, també. Sí, a més recordem que potser el millor que s'ha fet del Resplendor és l'adaptació del Simpson. Que deien El Resplandior o alguna cosa així, si no recordo mal. Sí. Per no voler de drets. Per cert, no sé si ho sabies, és que de Stephen King conec una mica, toco una mica el tema. Tu saps que tocaven a la mateixa banda Stephen King i Matt Groening, el creador del Simpson? Doncs no. Em sona potser que ho hagués sentit de refilón, però ho havia oblidat. Em sembla que era finals dels 80, principis dels 90, es va juntar un grup de gent d'èxit, que hi havia autors i tal, i van muntar una banda que van fer una sèrie de concerts per als Estats Units i eren això, escriptors, creadors superconeguts, però que tocaven música i mira, s'ho van passar molt bé. Quin instrument toca la Stephen King? Stephen King, guitarra. I el toca bé? O és com allò que no toca? Jo tocant-lo no l'he vist mai. Sí que he sentit fragments de concerts que ha fet amb aquesta banda i la veritat és que és una banda bastant solvent. No et diré que siguin virtuosos, però són solvents. Com en Woody Allen, no? Que també sempre diuen que no és gaire bo, però l'escoltes i dius que pues toca bé. Sí, pot ser que sigui una cosa així. Sí. Després, la pel·lícula Carrie, per exemple, a mi m'agrada bastant, també, molt maca. I a més ha influït en moltes pel·lícules i sèries, com la de Esta mierda me supera, que s'assembla en algunes coses. Em semblava que diries Carrie la sèrie, anava a dir. Llavors és evident. Hi ha una sèrie de la Carrie? No era ben bé una sèrie, em sembla que van fer un pilot que van convertir en una espècie de telefilm al final. Hi ha almenys mínim 3 versions de Carrie. Sí, una dels 90... La dels 70, la dels 90, finals dels 90, principis del 2000, que és a la que em refereixo, i la de la Chloe Moritz. Que aquesta tindrà uns 10 anys, no? O menys. Sí, hòstia, no recordo quant temps fa, Recordo que tothom em va per la pesta si jo la vaig mirar i em va deixar absolutament indiferent. Sí, normaleta, no és la festa. La zona muerta, aquesta està molt bé, del Cronenberg. Aquesta és molt bona, la pel·lícula. Bé, espera, que també volia comentar de Carrie. Carrie està molt bé, la pel·lícula, tot i que al moment que van a comprar els vestits amb música disco és horrorós. No me'n recordo. Sí, hi ha un moment que se'n van tots pel ball aquell de final de curs, van tots, en John Travolta inclòs, a comprar-se roba i es va sentint bueno, devia ser petició del guió del Travolta, segur. Recordem que va ser abans de Gris, la pel·lícula aquesta. Però el tio ho portava a la sang. Sí, és Antoni Manedo de per vida. I quina pel·lícula comentaves ara? La de la zona muerta, sí. Tinc un altre problema. A mi la novel·la m'agrada moltíssim,
però l'adaptació només s'adapta a una part de la novel·la. Vale. Perquè ell, a la novel·la, investiga un altre cas que aquí no surt i, clar, és molt diferent. La pel·lícula, si la mires, sembla que estigui com deslligada, feta fragments i que no lligui una cosa amb l'altra. A mi em recorda una mica alguna pel·lícula del Shyamalan, aquesta que va fer El Protegido, una miqueta, algo em recorda, no sé què, l'atmosfera, la idea per sobre, algo. Bueno, i el poder Sí. que quan una persona descobreix els seus secrets. Ah, conyo, això també és veritat. Conyo, doncs és igual. és una còpia descarada, ja està. Vaja. Sí, i a la pel·lícula en Christopher Walken surt en Denzel Washington en cadira de rodes i li diuen el senyor Vidrio. Ah, en sèrio? No. És per això que s'ha plantat. Ara me l'has colat, em sembla, No, Déu me'n guarda colar-te alguna cosa, per favor. Vale, aquesta pel·lícula molt bona, sí, a mi em va agradar, En resum, tot el que va fer Cronenberg per aquella època em va agradar. Sí. Tot i que la meva pel·lícula preferida de Cronenberg, adivina quina és? Crash? No, Inseparables. Ah, maca, sí. Una mica espessa, però està bé. Sí, em va agradar moltíssim, Li tinc una fixació amb aquesta pel·lícula perquè la vaig veure un dia i van dir aquesta nit, era TV3, aquesta nit la nova pel·lícula de David Cronenberg, i jo, mira, Jeremy Irons, que fa de gemelo d'ell mateix, dic, deu ser més simpàtica, perquè les pel·lícules de gemelos, no sé si us heu fixat, sempre solen ser bastant simpàtiques. Ensalada de gemelas, Tu a Boston, jo a Califòrnia, a la Jean-Claude Van Damme, totes solen ser així, moltes de Jackie Chan, que fa de germà bessó, i vaig veure aquesta i em vaig cagar a les calces directament de veure dos ginecòlegs bojos amb instrumental molt raro i que vestien de vermell. Sí, Déu-n'hi-do, la pel·lícula profunda. Més pel·lícules. Era l'època que tot ho acabava com el Rosari de l'Aurora, el Cronenberg. No havia pel·lícula que no acabés fatal. Ja, bueno, actualment també, Tampoc ha canviat molt. No, però recordo alguna que últimament acabava més o menys... Una història de violència, tot i ser una història de violència. Home, tio, acaba matant a tothom el boig. Bueno, però està bé, tots eren dolents. Sí, però... És el que una espera d'una peli Rambo, o un justiciero de la noche com el Charles Bronson. Ja, però no t'ho esperes en Viggo Mortensen dirigit per David Cronenberg. Jo m'esperava, jo què sé, que li sortissin coses de l'abdomen, no sé, un nan de la Terra Mitja que li sortís de l'abdomen. Això és més el David Lynch, no? No, sortir coses del cos és Cronenberg. Però si són David nans... Lynch... Si són nans... No, però, bueno, vale, pues que li surti un germà bessó de l'estómac. Això sí. Però si surt un nan i fa un ball, ja és David Lynch. Exacte. Sí. Un gegant assegut s'ho mira. Sí. Sí, no costa gaire fer una pel·li de David Lynch. No fiques aquests ingredients i ja. Un dia vull veure un videocasset d'aquells de com són les festes d'aniversari de David Lynch. La fauna que s'hi junta i com ho celebren. Deu ser molt maco. No sé, tinc un documental que vaig comprar d'ell per Apple i encara no l'he vist. Potser ja està el secret de la vida. Segurament. Bé, jo m'he mirat molts documentals de David Lynch i cada cop és més fascinant aquell home, m'encanta. Fa molt que no fa una pel·li, em sembla. Fa molt que no fa una pel·li. Home, tio, va fer la millor sèrie de televisió de la història fa 3 anys. No, però no l'he vista. No has vist la tercera de Twin Peaks? No. Ostres, tio, no. Però m'havien dit que no era gaire bona. Tu dius que sí? Què dius? Bueno. Per mi és el millor que he vist en televisió en molts anys. Pues és que mira, no està per enlloc. S'ha de veure pirata. No, exacte. Actualment en pirata, si no, no pots. Dels últims anys en televisió, les millors 3 sèries han sigut Hannibal, Twin Peaks i Servant. Hannibal, ara estava pensant, em deies Hannibal i pensava en el tio de l'equip A, en lloc de pensar en el que tenia de pensar. Bueno, si li volen donar una sèrie també pot ser interessant. Sí, seria bé. Ara que em dius això, Stephen King, què m'expliques de Stephen King? Jo? Vale, parlem d'altres pel·lícules de Stephen King que ara mateix no tinc a la Misery. Misery, em va agradar.
A mi també. Molt. Tot i que al final és diferent, però m'agrada. Sí, és desagradable. Bueno, lo de les cames és diferent també en el llibre, oi? Sí, al llibre li talla les cames i a la novel·la... No, a la novel·la li talla les cames i a la pel·lícula li trenca les cames. Ja, devien dir que era massa heavy, no? Sí, i al final, quan ja tot ha acabat a la novel·la, la tia, la boja aquesta elefant, torna i el va buscar per matar-lo. No acaben amb ella? No. No. Al final de la novel·la em va impactar perquè jo havia vist abans la pel·lícula i al llegir el llibre vaig fer això no surt a la pel·lícula, que van a matar-lo. I sí, van a matar-lo, amics. O sigui que hi queda així obert. Bueno, s'entén que el mata. El mata? Collons, pues sí que està. Sí, mata l'autor. Hosti, has fet un spoiler, Ara qui no hagi llegit el... Home, tio, quants anys fa que es va escriure el llibre? Jo què sé, a veure, em sap greu, amic, rebobina i salta't aquest tall. Vale. Ara saltem jo què sé, Creepshow. Creepshow, n'hem parlat però bé. La primera bé i la segona excelsa. Sí, de la primera la història de la caixa, la millor. La caja. La caja hi ha un monstru dins una caixa. Ah, sí? Sí, un monstru antic com mil·lenari que porta no sé quants anys dintre aquella caixa. Com si fos Gremlins, però amb un monstru violent. Sí, aquesta era la més xula. No ho recordo. Pues és la millor història. Jo recordo la de Cumpleaños, aquesta que és la primera. És la pitjor. I la de La Marea, que surt en Leslie Nielsen. Sí, aquella està bé. Però no. Leslie Nielsen té pel·lis més divertides. Això és cert. Després, ja hem parlat també d'ahir, el Cementeri Viviente, que hi ha 2 versions, una més del 89, que té una segona part, i una de l'any passat. Saps que jo del 89 diria que no l'he vist mai? Doncs a mi m'agrada. I surt Stephen King, em sembla, fent un cameo. De capellà, sí. Sí. I la nova, en canvi, em va semblar una puta merda. És molt similar a l'altra, però té un final diferent. Un final i tot el nus que canvien, que no és el nen el posseït. Sí, canvien nen per nena, sí, no sé per què. No sé si perquè diguin, a Venus anem a fer alguna cosa al·licients No, perquè la gent vegi la peli i els que ja han vist l'antiga ara que vegin alguna cosa diferent. El que és cert és que em va agradar els fragments de la germana malformada d'ella. Aquests moments sí que em van agradar. Ja no me'n recordo. Sí, tio, que la dona d'ell té molta por a la mort perquè la seva germana va estar agonitzant no sé quants anys perquè estava malformada. I te'n recordes que li sortien les vèrtebres de l'esquena i tot això? Ai, sí. I la pel·lícula queda bastant ben reflectida, em va agradar. Una pel·lícula que no sé si a tu et va agradar, que és bastant més recent, és El cazador de sueños, Dreamcatcher, que surt Morgan Freeman amb les celles despentinades. Pues sí, m'havien dit que era una merda i em va agradar bastant. Em va semblar bastant divertida. Allò, el tio que està cagant i li entra un bitxo pel cul. Va ser una escena per recordar. No? A mi la pel·lícula, la veritat, em va deixar bastant indiferent i me'n recordo que un col·lega meu anava molt de listo i abans d'entrar al cinema anàvem de nit creuant el cementiri, i això és verídic, a Figueres, i es va tirar a la piscina dient que havia llegit la novel·la i que sabia com acabava, clar, perquè havia llegit la novel·la. I nosaltres ja ens sospitàvem que ell no sabia llegir la novel·la. I vam preguntar, sí? I com acaba? I ell va fer els extraterrestres agafen la nau i marxen. I realment no era així ni de bon tros. Però bueno, perquè no hi ha ni extraterrestres que en vingui amb la nau aquí. Però sí que era d'un extraterrestre, no? Sí, però era un extraterrestre que havia caigut o que estava sol, una cosa així. No venien extraterrestres, se l'aixaven. Mira, fem un alto en el camino i mates algú. Jo sé que al final hi havia una mena de batalla final semblant a la de It contra l'aranya. Sí, és que tota la novel·la és molt It. Sí,
Bueno, la novel·la i la pel·lícula, perquè al cap i a la fi és un grup d'amics... És veritat, que s'assembla molt. després, Sí. I s'enfronten amb això. És que hi ha uns llibres que ha tret, com es deia, Applehead Team, que un autor espanyol s'ha dedicat a recopilar tota la informació possible de Stephen King, està dividida en 2 volums al moment, i et parla d'això, de que moltes vegades Stephen King recicla els seus propis arguments. O sigui, te l'acaba colant, simplement canvia el pallasso per un alien i apa. Mira, sí, exacte, com per exemple... Bueno, que recordem que no és un pallasso en realitat. Pallasso és la forma que adopta per fer espant als nanos. Ja, però podria fer més por disfressat d'inspector d'Hisenda o alguna cosa, no? A un nano petit, no, tio? Ja, però és que el pallasso, en realitat, això és una fòbia de l'Stephen King, però els nens no tenen pels pallassos, normalment, si els pallassos es porten com s'han de portar. Uf, serà la teva zona. Aquí a Figueres els pallassos fan bastant de camp. Jo veia el Torter i Poltrona, no em feia por, el pobre home. Home, tio, no et fa por Torter i Poltrona. Un tio que es diu Torter. És com si tu et dius Lionesa Fibla, vale? Sí. Això t'espanta. Ah, doncs... Crea un curtcircuit dins No, teu. i el Charlie Ribble, que feia L'altre, un home llop disfressat. No, i qui més? Els pallassos de la tele, entranyables. Bueno, que han acabat muntant productores que xupen de totes les cadenes espanyoles. Bueno, aquests, per lo menos, no anaven maquillats. Anaven amb el nas gran i ja està. Bueno, al final no, però al principi sí. Ah, van començar maquillats, que picaron. I Después van dir, esto es muy caro. ¿Qué pacha? Vamos a quitarnos maquillaje, sí señor. ¿Qué? ¿Cómo estaba la platja? Que ens van inspirar la cançó dels pallassos dels xuscos. És veritat, gran grup, els Xuscos, que s'ha dissolt o no? Està a l'aire, no se sap. Mon germà està d'ermitany, últimament, però potser un dia tornarem, a lo grande. Podeu ser el nou Stay Homes. No. Fan mandra, pobres. No. Els veig i em dóna urticària, pobres. Com tota la música catalana, quasi bé, però bé. Sí. Un altre va comentar, Christine, pot fer un cotxe por? Christine també la vaig veure de bastant petit per ser una pel·li de por en el cine de Banyoles, quan hi havia cine Banyoles, que ja no n'hi ha, tristament. Doncs el cine de la plaça del centre de Banyoles, jo que devia tenir 8 anys o 7, i aleshores em va impactar, sí, em va semblar una pel·li xocant. L'has tornat a veure? Sí, diverses vegades, i encara trobo que està fresca. Està bastant fresca. Hòstia. Bueno, depèn de com m'agafa. Sí que recordo haver-la vist una vegada, que em va semblar antiquada, i una altra vegada que l'he tornat a veure i em va agradar. Jo crec que depèn dels bioritmes, això. Vale. Doncs jo no sé per què existeixen els crítics. Tindrien que dir, escolti, miri... És que és veritat. Una pel·lícula tu la pots veure un dia, et sembla una merda, i el veus un altre dia i descobreixes que t'ha agradat. Has de transcendir. Quan fas una opinió sobre una pel·lícula no pot ser que et deixis portar pel teu estat d'ànim. T'has de mirar les coses formals. La interpretació és bona? Sí. La direcció és bona? Sí. El guió és bo? Sí. Però, clar... Jo no he estudiat cine per saber exactament si està superben dirigit o... Interpretació tampoc no he anat a l'Institut del Teatre per dir-te ara si aquesta gent està... Jo em crec a tots els actors. O sigui, jo no crec que hi hagin actors dolents. Potser hi ha directors que no saben enfocar la seva interpretació de la manera adequada. O sigui, Los Morancos fent Omaita, tu dius... Aquest home vestit de dona, jo em crec realment que és una dona andalusa... Un bon director pot agafar Los Morancos i fer-te un drama acollonant. O sigui, si sap moure'ls els resorts adequats. Bueno, sí, recordem la pel·lícula Precious. Precious? Quina era? D'aquella noia amb un cert sobrepès. A veure com... Descriu. Una noia... Per favor, descrigui Precious. És una noia... Una noia? Com és aquesta noia? Pateix una mica de sobrepès. Una mica, el cabron, diu. Pateix molt sobrepès, però no sé, i viu amb la mare o no sé, no me'n recordo, si no l'he vist.
De quina raça seria la noia? Raça humana, perquè tots som una sola raça. Ara, podríem dir allò que es diu d'afroamericana, però... No, ja... ara es considera racista perquè hi ha negres que diuen que ells no senten descendents africans i que simplement són negres, i que és racista utilitzar aquest terme, i va en sèrio. Bueno, però no, que no se sentin no vol dir que no ho siguin, no? Potser ho són. Ja, però... Ui! O sigui, els transexuals què són, Jaume? Què són? Són trans i sexuals. Benvinguts al Garden, el nou programa de Maleïts Malparits. Garden, tindrien que fer una secció pròpia dins de Maleïts Malparits que es digués Enter to the Garden. Els transexuals són... Stephen King diu que són dones. O sigui que si Stephen King ho diu, perquè van tenir aquest rifirrafe... Perdona, no. Stephen King parla concretament d'homes que superen per ser dones, són dones. Però tu has dit, Stephen King considera que els transsexuals són dones. No, és veritat que... No, perquè hi ha dones que volen ser homes. Però o senten homes. Són transexuals masculins. O no? I en un fiques etiquetes masculí i a l'altre no. Jo ho he vist, això, ho he llegit. Transsexual masculino, transsexual femenino. Vale. Si és així, vale. Però també hi pot haver-hi transsexual a género. O degenerado. Exacte. Si no tens gènere, ets degenerat, no? No, degeneració, el D... no, és desgenerat. Un desgenerat és un que no té gènere. No, seria agenerat. Ha generat beneficis. Em sembla que vol dir... com es diu? Aquesta part davantera de té el significat de... Com es diu? Com de degradació, com de baix. Carambes. Doncs no ho diré més ja, no diré mai més degenerat, no sigui que s'ofengui algú. Ho pots dir, o sigui, sí? Que degenera una persona que va cap en baix. Vale, doncs sí, però no ho diré dels transsexuals, no els diré degenerat. No, home, no. Vale. Ja que parles de transsexuals, parlem d'ESO. El payaso maléfico. Bueno, pot adoptar la forma que vulgui, no? Femenina, masculina... És transsexual. Sí, o poligènere, no sé. Exacte. O sigui, una persona que té un gènere que és jugar al Monopoli, o poligènere. La sèrie a mi em va agradar bastant, tot i que ara és molt criticada, jo crec que té moments molt, molt bons, amb Tim Curry i tal. Mira, que et dic que jo la vaig veure... A mi em va encantar en el seu dia, per televisió o en vídeo, que la devia llogar, em va semblar boníssima i em va agradar molt. Vista recentment, em sembla superantiquada, però malgrat tot em vaig quedar enganxat tornar-la a mirar tota. O sigui, té alguna màgia especial. Tot i haver vist el dia abans la versió nova, em vaig enganxar a veure la versió antiga el dia següent, perquè hi ha matisos que alguns personatges ho fan millor en aquesta que en l'altra, hi ha cosetes que podries quedar-te d'una pel·li i no de l'altra, sí. Però vaja. No? Jo ara fa potser uns 5 anys que no la veig, però realment és una pel·lícula que a mi m'agrada, una minissèrie que m'agrada i funciona. Es nota que molt que no hi ha pressupost i és l'època que no dona per fer-ho tot amb efectes especials, però la història crec que està ben condensada i bastant fidel dins el que cap de la novel·la. Es salten molts talls, com és evident, i el meu gran problema amb les adaptacions de It és que sempre salten el tall que a mi potser més m'interessa, que és tota la fundació del poble fins als nostres temps, que és una de les trames argumentals més potents que hi ha al llibre i que tothom se la salta. Doncs aquella és l'orgia, aquella dels nens. No, a veure, se la salten. Jo sempre... Sí, se la salten amb bastant de sentit, perquè allò portar la gran pantalla i que no puguin acusar depèn de què... Bueno, aquesta ho volien fer, no sé si ho recordes. Ho volien fer de veritat? Sí, volíem fer com dir, orgia o com li vulguis dir, ho volíem fer amb el director que vam fotre fora per fotre aquest, el de la mama. El director que la mama, no?
Sí, el senyor aquest amb Muschietti em sembla que es diu, i abans hi havia el director de True Detective que volia aportar això, la història del passat, de com es va fundar el poble, i volia incloure escenes d'aquestes, de l'orgia i tot això, i li van dir, amic, cap allà. Bueno, no, jo el que sí que he sentit, no l'he llegit la novel·la, però de tota la gent que l'ha llegit sempre diuen que és impossible d'adaptar-la i que mai es farà una bona adaptació. No sé, tu dius que sí. Bastant d'acord. Tu dius que sí que estava més o menys bé. Sí, a veure, com a adaptació, o sigui, no és una translació, com a adaptació trobo que està bé perquè adapta molt bé el to, la història i tot això, però no és una translació literal de la pantalla, del llibre a la gran pantalla, no és com Sin City, que era exactament el mateix, sinó que ho adapta. Vet aquí el nom adaptació, també, la gent és una mica torracollons. Pues sí. Torre Cujons, que hi ha una pel·li de Stephen King que és Cujons. Sí. Cujons, que era un gos, que simplement és un gos que té la ràbia i ja està, no té més per mi aquesta pel·li. No entenc que tingués èxit. Doncs el gran secret és que les actuacions són molt bones i mantenir l'interès amb una mare i un nen tancats dins un cotxe i que faci por un San Bernardo, jo trobo que és una pel·lícula molt, molt bona. Bueno, pues sí, és bona. Gràcies, Jaume. Tu tenies mal bioritme el dia que la vas veure. Segurament, atenció, la vaig posar. O sigui, s'enganxa, però és com que m'hi falta salsa. No ho sé. També pateixo veient el gosset allà. Ja. Jo sempre pateixo amb les pel·lis que surten animals, perquè penso, per pujar aquí damunt del sofà el deuen haver tingut que maestrar durant mesos, pobre bé. No, en sèrio, pateixo molt. Per això no he volgut mirar el documental aquell de Tiger King, perquè sé que patiria com un imbècil. Sí. Pateixo molt. Jo tampoc. Per anar agafant la recta final, hem de parlar de l'únic intent que ha tingut Stephen King de dirigir una pel·lícula, que és Maximum Overdrive, la revolució de les màquines, em sembla que es va dir aquí a Espanya, que va decidir això, adaptar un seu relat a la gran pantalla i bé, es veu que la meitat del pressupost va anar dedicat a la compra de drogues. No sé si tu ho veus reflectit a la pantalla. Pues no ho sé. No m'havia fixat pas, no. No sabia aquestes anècdotes que... No sé d'on les treus, aquestes coses. T'ho he dit, el llibre aquest d'Applehead i bastants documentals. A mi Stephen King és una figura que m'interessa molt perquè primer considero que escriu molt bé i segon que ha tingut una vida molt interessant. Estem parlant d'un tio que no ha deixat la lista de bestsellers en tota la seva vida. Ja, i de fet jo crec que segurament és l'escriptor de qui més llibres he llegit. O sigui, en número, de que haver llegit 8 o 10 llibres d'ell. O sigui que sí, té mèrit. Jo potser he llegit més d'Agatha Christie, segurament. Però sí, però ens han quedat fora moltíssimes pel·lícules i sèries i de tot, Sí. Mira, saps què podem fer? Què? Un especial Stephen King 2? No, encara millor. Tu pots ir als mitjans de contacte perquè la gent en recordi quines ens hem deixat i en cas que la gent contesti podem fer un especial amb el que diguin ells. Vale, podem fer la segona part, si el programa té èxit. Exacte. Ells ens diran quines obres ens hem deixat que hauríem de comentar. O sigui que endavant. Doncs vinga, les maneres de contactar amb nosaltres, amics meus, com ja he dit al principi del programa, però ho reitero, és per correu maleïtsmalperitspodcast@gmail.com, Twitter, maleïtmalperit, Facebook, buscar maleïts malperits, i el blog és maleïtsmalperits.blogspot.com. Vale? I per escoltar-nos... Pues, ja sabeu, per Spotify, Apple Podcast, iVoox, o poseu a Google i busqueu qualsevol plataforma, que n'hi ha 50.000 que ens han piratejat el programa. I jo em dedico a recordar-vos que això, si us passeu per l'aixeta, trobareu a la nostra pàgina on podeu ser mecenes nostres i a canvi de 2 euros al mes ja podeu ajudar-nos i tindreu contingut exclusiu. Sí. Ha arribat l'hora d'acabar aquest programa, m'ho he passat molt bé, Stephen King és un tema que m'agrada i si tinc al costat meu
en realitat no. En Jaume Fibla, que és una estrella de l'Esmulo, ho gaudeixes al doble. Sí. És com la meva cocaïna. Jo també m'he quedat a mitges amb aquest programa. Jo em sento com que podríem haver fet una altra hora parlant d'aquest home, d'aquest home encantador. O sigui, que m'estàs dient que em prepari un guió per fer el següent. D'acord, Jaume, les teves desitjos són ordres per mi. I jo li demano, senyor Jaume, què fem per acabar el programa? Quina cançó vol que tirem? Hi ha alguna cançó que tracti de Stephen King? Doncs la veritat és que no ho sé. M'estàs donant a entendre que tu, quan acabi el programa, buscaràs una cançó de terror, de vampiros, de fantasmes, qualsevol merda, sí. Ens la colaràs amb la lletra canviada i això es convertirà en una de les peces de promoció d'aquest programa? Sí, anem a escriure una cançó sobre Stephen King. Què carai, ara no sé amb quina música, però serà maca, segur. Doncs, amics, ara sona la veu del nostre estimat Jaume i amb això ens acomiadem. Fins la setmana que ve. Fins aviat, amics. Ei, amics, aquí en Jaume Fibla, en exclusiva per Maleïts Malparits, aquesta cançó dedicada al gran Stephen King. Stephen King, és un geni, l'Stephen King. Una furgo el va atropellar, però això no el va parar. Es va curar, la va comprar i la va destrossar. No dorm mai, sempre escriu, als pallassos té molta por. Fa novel·les com a xurros, com a mínim 2 a l'any. Malparits! Ja arriba l'Stephen King. Era alcohòlic i drogata, però ara ha vist la llum. Li fa fàstic en trum i el seu pentinat. Stephen King, quin figura l'Stephen King. Estaguenyo i tant li fa, el número 13 no pot suportar. Xavals, aquest és l'Stephen King. Quina marxeta, amics. Estic que no capo en mi de gosso. Algun dia hem de veure un crossover de Stephen King amb Superporc. Volia dir Spiderman amb Superporc. M'he liat, amics. Bé, anem a seguir amb aquesta cançoneta. En la foscor de la nit escriu l'escena del crim. Si el llegeixes en el llit, no reprimeixis els crits. Stephen King, quina màquina Stephen King. Té el cor d'un nen petit en un got de vidre sobre l'escriptori. Renoi! És més guapo que en Jacint. Renoi! Aquest és l'Stephen King!